Vale, va, anem baixant, eh? Va, que tens el tombre. Ja t'ho he dit, que sembla una negra pendent. Som-hi! Va, avall! No sortiràs a ningú vídeo. A mi no me graves! Sobretot, en recorda't què has de dir. Zona Zapping! No corrigues tant, perquè elles van més frenades. El problema és que em vale, no puc fer. Sense por, caravà! Frena molt, no has frenat? No, que no había agua alzada. Poco cantidad, no veía ni dónde iba. ¿Dónde vamos? Por ahí mejor y más simple. Ja baixa, per fi baixa. Vale, perquè només tinc 8 minuts per gravar. Que si no penseu que baixa molt cagada, no? És llarga, llarga, llarga. Qui està llarga? I tant. Ah, som-hi! On vas tan amunt? Nuri, que ara te segueixo tu un ratet. Vaig cap a baix. Jaume, que ara te segueixo tu. Molt bé, demostra el que saps. No em fiques pressió, no? Va, ara seguir són ella un ratet. Àngela, lluita! Zona... ¿Esto no vols que te grabo? Zona Zapping. Va. Encara quan vos mireu el vídeo podeu anar perfeccionant la tècnica. Ara podeu dir, aquí hagués pogut fer això. Clar. No, a baix, a baix. No, està a baix de tot. Recte, recte. Està a baix de tot, hem d'anar. No, hem d'anar a baix de tot. Sí, després puja amb el cotxe, no? Suposo. Hem d'anar a baix de tot, eh? Mira mamá, sin manos. Mira mamá, sin pies. Mira mamá.
Sentetes! Portem 5 minuts i quart de baixada. Eh? El què? Ah, sí. No, però està prou bé. Vaig autogravar-me. Ara és quan me... Hòstia! Ara és quan me pego una pinya. Què fas? Oh! Què, mola o no? Havíeu estat aquí?